Doctores i doctors claustrals, descobriu-vos i seieu. Moltes gràcies. En primer lloc, prendran la paraula els alumnes Neus Usama i Miquel Àngel Torres, graduats en Psicologia, que parlaran en nom de tots els seus companys que s'han graduat enguany. Rector Ubet, decano PIC, miembros del Departamento de Psicología, profesores, madres y padres, compañeras y compañeros, gracias a todos por estar aquí. Por fin, después de 4 años, hemos conseguido algo que parecía que nunca llegaría. A partir de este día tan especial, oficialmente podemos decir que somos graduados en Psicología. A algunos nos ha costado más y a otros menos el estar aquí sentados, pero finalmente el esfuerzo desempeñado ha valido la pena. Ha habido momentos difíciles, momentos en los que hemos estado a punto de tirar la toalla porque parecía imposible estudiar algo, o en los que una nota nos parecía injusta y solo sentíamos impotencia. Sin embargo, también hemos vivido momentos únicos que siempre guardaremos con cariño al recordar esta etapa universitaria. Aquel jueves en el que hicimos piña fuera del edificio para intentar aprendernos los nombres de todos. El compartir coche para llegar a la universidad e intentar ahorrar dinero en gasolina. Las fiestas después de las épocas de exámenes. O incluso tener que aguantar comentarios de amigos del estilo: los psicólogos están muy locos, ¿no? O ¿puedes saber lo que estoy pensando ahora? O hasta frases del estilo de: deja de psicoanalizarme. También nos llevamos personas, compañeros, amigos. Hasta algunos se han llevado pareja y todo. En esta etapa hemos aprendido multitud de cosas relacionadas con nuestra actividad profesional futura, pero sobre todo hemos aprendido a ser unos individuos preocupados por lo que nos rodea y quienes nos rodean, a tener un punto de vista crítico, a no juzgar antes de conocer y a trabajar en equipo. En definitiva, hemos crecido como profesionales, pero sobre todo como personas. Avui m'agradaria compartir amb vosaltres una experiència personal d'aquest darrer any de carrera. En el moment de decidir on volíem fer pràctiques, no vaig dubtar-ho gens ni mica. Em feia especial il·lusió poder fer-les a la unitat d'oncologia pediàtrica. El motiu de la meva elecció era poder ajudar a nens i nines que des de ben petits la vida li posa obstacles un darrere l'altre. Aquesta experiència m'ha permès descobrir que som uns valents i unes valentes. Perquè valenta és aquella persona que s'aixeca tots els dies per donar el millor d'ella mateixa, que a pesar de totes les adversitats segueix amb un gran somriure a la cara i continua amb la seva vida quan les circumstàncies conviden a tot el contrari, que sap que cada dia és únic i té la valentia de viure-ho com a tal. Una persona valenta crec que és també aquella que no espera una ocasió especial per estrenar el millor que té i sortir a menjar-se el món. Són persones amb pors, igual que la resta, però allò que es diferencia és que s'enfronten a cada una d'elles sabent que l'actitud que adopten pot fer que les seves forces es multipliquin o es divideixin. Sabeu què és el que m'han demostrat? Que tenen el poder d'arrossegar-te al seu món, perquè tenen la força i les ganes de que tot surti bé. T'arrosseguen a les ganes de ferrar-te la vida. Per això m'encanta la gent valenta. I ara, dirigint-me als meus companys i companyes, vull dir-los que tots ells són uns valents. Perquè és veritat que durant aquests 4 anys han passat moltes coses bones, moltes anècdotes, moltes alegries. Avui no és un gran exemple. Però cada un dels que avui ens graduam tenim una història que a vegades no és gens fàcil. Pot ser que en ocasions hem tocat fons, però hem sabut tornar a sortir cap a la superfície. Durant aquests 4 anys he vist companys i companyes que s'han esforçat dia a dia, anant a classe als matins i fent feines hores baixes. Altres que han patit pèrdues de familiars propers, inclús alguns han perdut els seus pares, i també amics i amigues.
Altres han tingut pèrdues d'altres tipus, com pugui ser un divorci o una separació, i altres problemes de tipus familiar gens senzills. Per això, i per moltes altres coses, que ara no m'estendré més, sé que sou uns valents. Cerramos una etapa para empezar a construir una nueva. Ahora es cuando de verdad empieza lo difícil y debemos extender nuestras alas para volar solos. El mundo de allá afuera es muchísimo más complicado que este, mucho más competitivo y mucho más exigente. Deberemos recordar todo lo que hemos aprendido en nuestro paso por la carrera y actuar como buenas personas y como buenos profesionales, cooperando y no compitiendo, luchando pero sin pisar a nadie, criticando de forma constructiva y no humillando, y formándose e informándose constantemente. Dins aquesta nova etapa hem de ser valents també, posat que la formació obtinguda durant aquests 4 anys ens concedeix el compromís de servir la societat. Hem d'assumir conscientment que tindrem en les nostres mans vides, somnis i esperances d'altres persones i que, sigui l'àmbit que sigui al que ens dediquem, una bona part de la salut de la societat recau sobre la responsabilitat de fer bé la nostra feina. Però recordeu que la por és veritat que vos protegirà i vos farà pensar les coses 2 vegades. L'heu d'escoltar, clar que sí, però recordeu també que heu d'entendre que darrere la vostra zona coneguda pot ser que trobeu qualque cosa millor. Si no deixeu obrir les portes, mai sabreu què vos espera. Així que feu la vostra llista de somnis i començau a caminar. Gracias a todos los aquí presentes por ayudarnos a llegar hasta este punto. Gracias a las profesoras y profesores por habernos enseñado tantos y tantos conceptos psicológicos que nos han servido para ver qué rama de la psicología nos gustaba más. Tots ells ens han guiat durant aquests 4 anys i s'han convertit durant un període de temps en figures de referència per a tots nosaltres. Ens han acompanyat, ens han donat consells, ens han educat. Per tots aquests motius, volem donar-li les gràcies pel temps que han dedicat a la seva professió. Gracias a los padres, madres, hermanos, abuelos, amigos y parejas por habernos ayudado en momentos de tristeza e indignación ante los exámenes y decirnos que seguro que los sacaríamos. Gracias a todas aquellas personas que desgraciadamente nos han dejado estos años, pero que mientras vivían han estado a nuestro lado y nos han dado fuerzas. Fuerzas que aún nos siguen dando donde quiera que estén. Tots els que ens graduem avui volem donar-vos les gràcies a cadascun de tots vosaltres, per creure en nosaltres i per motivar-nos a ser bons professionals. Per ser qualque vegada haguem volgut deixar-ho anar tot, però ens heu fet veure que no era el camí correcte. Després de 4 anys, a part d'aprendre una professió, hem après lo important que és rodejar-se de persones que ens estimen tal com som. Volem recordar-vos que vos estimam moltíssim i que desitjam que sempre estigueu orgullosos de nosaltres, així com ho estem de vosaltres. Gracias a los compañeros y compañeras por hacernos de profesores de repaso cuando no entendíamos algo y por pasarnos apuntes los días que no íbamos a clase. Pero sobre todo, gracias a nosotros mismos, ya que pese a todas las dificultades, hemos conseguido anteponernos a ellas y salir victoriosos en una pequeña batalla como es la carrera, para empezar a luchar en una larga guerra como es la vida, pero no contra los demás, sino contra nosotros mismos, por intentar mejorar día tras día. I ara, que ja estem a punt de que ens donin els nostres diplomes, volem recordar-vos a tots i a totes que visqueu el present, visqueu amb passió cada instant, aprecieu els detalls, els somriures, l'amabilitat de les persones del nostre entorn. Molts ànims, molta sort i poseu el cor en tot allò que faceu. Enhorabona i, sobretot, sigueu feliços en la vida.
Y bueno, por último nos gustaría acabar con una frase que es muy utilizada en graduaciones y que pertenece a Ari Benkovici y dice así: la graduación es solo un concepto. En la vida real te gradúas todos los días. La graduación es un proceso que continúa hasta el último día de tu vida. Si puedes entender eso, marcarás una diferencia. Moltes gràcies a tots i a totes. Bones tardes, autoritats acadèmiques, senyor rector, senyor vicerector, companys i companyes professores i professors doctors, companys i companyes per fi psicòlegs, psicòlogues, benvinguda audiència, particularment a tots aquells de vosaltres que sou pares i mares, padrins i padrines dels nostres estudiants i que heu compartit amb ells, voleu compartir avui l'alegria d'aquesta celebració amb orgull que els vostres fills, les vostres filles ja són graduats, igual que heu compartit els moments de tensió, els moments d'incertesa, els moments d'inquietud, al llarg d'aquesta carrera d'obstacles que gairebé a vegades és una carrera universitària a base de treball a treball, examen a examen, assignatura a assignatura. I també que compartireu ara, just des de demà mateix, la incertesa que s'obre en un futur respecte al seu futur professional, en el qual vivim, recordem, en un país on la taxa d'atur juvenil és escandalosa, on hi ha gent que fa feina per sota de les seves capacitats i on hi ha gent amb feines mal pagades. Però tinc unes paraules d'ànim per després, per contrarrestar aquesta perspectiva, però simplement dir que no tot són flors i violes, que ara us espera també una nova etapa de lluita, com ha estat la lluita acadèmica per treure aquesta carrera que, sens dubte, ho veurem, us servirà. Aprofit sempre que estic en un acte en què coincideixo amb el senyor rector a recordar, a fer un poc de memòria acadèmica, a recordar que la Facultat de Psicologia és obra i gràcia de la seva autorització, del seu suport, que ens va atorgar allà al segle passat, el 1999, quan va decidir que sí, era la seva primera etapa de rector, i va decidir que sí, que calia tenir una facultat de psicologia. No era fàcil, seré molt breu, però no era fàcil. Penseu que psicologia només es feia a 20 i poquíssims llocs del país. Actualment són més de 50 i facultat de psicologia només en tenien les universitats grans. Nosaltres n'hem sigut, jo diria que ni volem ser una universitat gran. Val a dir que aquesta aposta, senyor rector, crec que ha sortit bé. Ha sortit bé perquè fa 2 anys la Facultat de Psicologia de SUIP sortia en el rànquing com el lloc millor d'Espanya per estudiar psicologia. Un rànquing seriós fet per una fundació privada, però clar, sempre hem d'agafar un poc, això de ser els millors, de ser les millors, sempre s'ha d'agafar amb un poc de reserves. És com dir que el millor jugador del món és tal, o és el Messi o és el Ronaldo. Potser la comparació no és encertada perquè és evident que és el Messi, però a banda d'això, certament l'únic que vol dir és que esteu, pares i mares, padrines, padrins, podeu estar segurs que els vostres fills han estudiat, seguint amb la metàfora del futbol, en una universitat, en una facultat de primera divisió. Això el manco que en quedi constància. Ara bé, no estem pas aquí per celebrar ni per lloar les virtuts del rector ni les virtuts del professorat de psicologia que ha fet possible
això, sinó per lloar el vostre esforç. Em subscric totalment el que han dit en Miquel Àngel i en Neus, l'esforç, la constància, el que en dèiem a Padrina, la força de voluntat, que és un concepte que hem perdut, no sé per què, la força de voluntat que implica acabar uns estudis universitaris i més després del Pla Bolònia, que s'han realment complicat a nivell de feines i de competències. Hem intentat millorar-los, per descomptat, i aquest esforç que els ha duit a adquirir aquesta recent estrenada avui identitat com a psicòlegs. Però més enllà de l'esforç, més enllà de la constància, també vull deixar clar que molts us conec personalment, no a tots us conec, però alguns els conec més per raons de l'assignatura, per raons dels treballs, etc. Que en alguns casos no és només l'esforç, la legítima i necessària, tots hem estat estudiants, la legítima i necessària voluntat d'aprovar, sinó que a vegades heu sabut transmetre el desig, el plaer d'aprendre. Això és una cosa que ens motiva molt al professorat. És més, com més gran un es fa, més et motiva. El fet que tu hagis d'estudiar per tal d'ensenyar millor. Com més gran em faig, insisteixo, més entenc les paraules que deia Pau Casals quan era professor de música als seus prop de 90 anys. Segons conta un dels seus alumnes avantatjats, en Lluís Claret, diu que un dia els hi va dir ni més ni manco que això. Ell feia classes de violoncel. Potser sóc el professor de música més vell del món, però a dins encara sóc jove. Sigueu també vosaltres sempre joves i digueu les veritats al món a través de la música. En aquest cas, aplicat a vosaltres, seria, òbviament, a través de la psicologia. Us he de dir, però, que per anar acabant, perquè no extendre, l'any passat em van renyar molt bé, però massa llarg, no serà el problema enguany. Però sí que m'he de referir al futur vostre immediat. En una societat on realment el nivell d'incertesa, vivim en una societat on el nivell d'incertesa i de complexitat és més alt del que s'havia vist mai. I a vosaltres us toca ara obrir-vos camí com a psicòlegs. Doncs bé, jo us he de recomanar confiança, però confiança en les persones. Els matemàtics, els enginyers han de confiar en els càlculs i en els números. Els metges han de confiar, les metgesses han de confiar en les medicines, en el seu arsenal terapèutic. Nosaltres som psicòlogues, som psicòlegs, hem de confiar en les persones. I hem de confiar al manco en la part més sana de les persones per treballar-la més sana, la més equilibrada, per poder fer d'elles el que realment la societat espera d'elles, que és el millor. Hem de dir que aquesta confiança, per acabar, jo la transmetria en 3 nivells. Primer, confiança amb les persones que actualment estem encapçalant el futur de la professió de psicòleg. Sabeu que és un escàndol, també, que després de 7 anys encara no hi ha establerta la llei del grau. La llei del grau que indica allò que pot fer realment un graduat i una graduada. Confieu. Penseu que, d'alguna forma, estem treballant, Col·legi de Psicòlegs i Conferència de Degans, perquè aquesta futura llei, que ha de ser immediata, posi la psicologia, posi els graduats i graduades de psicologia a la primera divisió. Tingueu també confiança en vosaltres mateixos. Si una cosa, sempre dic, i m'heu sentit dir potser algun de vosaltres, que si alguna cosa devem fer bé a les facultats de psicologia, perquè hem demostrat que som capaços de fer-nos necessaris a la societat, d'obrir-nos camí. Penseu que les primeres generacions a la que pertanyo, la psicologia era un desert, no hi havia professionals. En canvi, ara estem a tot arreu, i no us faré la llista per no allargar-me ara innecessàriament, de la quantitat de llocs que no són estrictament del domini clínic, del domini de la salut, del domini de la teràpia, on la psicòloga i el psicòleg treballen i fan feina. I, per últim, per amor de ser breu, perquè si no m'extendria massa, tingueu confiança també en els professionals, que en aquell camp específic del coneixement, a partir d'ara trobareu.
Penseu que a la universitat s'aprèn del bon professorat. Al món professional s'aprèn dels bons professionals. És això que en deim la supervisió. Què vol dir això? Vol dir que pagueu periòdicament aquella persona professional que destaqui en el camp en el qual vosaltres finalment la vida i les vostres preferències us duran. És la inversió econòmicament més rentable. La persona que més destaqui, la persona normalment sol anar correlacionat amb l'edat, doncs que periòdicament us dediqui un trosset del seu valuós temps per orientar-vos, per ajudar-vos, per donar-vos sentit. Exactament això és com els trapecistes quan tenen una xarxa. La vostra xarxa ha de ser, sens dubte, la supervisió. Res, per tant, per no fer l'acte, que avui encara tenim bastanta cerimònia per fer, desitjar-vos tota la sort del món, amb tot el cor, i sigueu benvinguts a aquesta professió que és noble, ho han dit els nostres estudiants avui graduats, que és necessària i molt útil socialment i que, a més, és realment valuosa, honrosa, i podríem posar aquí tots aquells adjectius que us vinguin al cap dedicats a una cosa bona. Una professió que, a més, per acabar, és apassionant. Una professió que a partir d'ara ja és la vostra. Res més. Ara començarem a lliurar l'obra gràfica que simbolitza el pas de la universitat, el pas per la universitat dels nous graduats i graduades. Els demanem que pugin a l'estrada quan els cridin. Grau de Psicologia. Pablo Joaquín Andrés. Pere Antoni Barceló. Núria Bausà. Marta Bernat. Aina Maria Bibiloni. Elena Bonet. Brian Catherine Buissan. Camila Andrea Canales. Bernat Cardell. Victòria Coronado. Caterina Crespí. Juan Cubo. María Begoña del
Campo. María del Río. Silvia Domingo. Elena Fernández. Samira Ana Ida Frank. Marina Fuster. María del Mar Gallego. Maite Pefauber. Erika Lizárraga. María del Carme Mañas. Miriam Martínez. Laura Mas. Tania Medina. Simona Milanova. Antonia Miró. Sergio Molina. Rocío Molina. Ana María Nevado. Matías Nitzola. Esther Oliver. Regina Palermo. Xavier Pons. Marina Rigo. Francisca Rodas. María Teresa Rosado.
Maria del Mar Sánchez. Guillermo Serra. Juan Serrano. Laura Simonet. María Isabel Tamayo. Antonio Torrendell. Catalina Maria Torres. Miguel Ángel Torres. Pau Badell. Marta Bert. Marta Vilaire. Leandro Martín Zozaya. I Neus Tuzama. Enhorabona a totes i a tots. Ara ens dirigirà la paraula el rector. Molt bona tarda a totes i a tots i benvinguts en aquesta cerimònia de graduació de la Facultat de Psicologia de la nostra universitat del curs 2017-2018. Primer voldria saludar les estimades graduades i graduats, a les seves famílies, a companys, padrins, padrines, però també al claustre de professors, doctors de la facultat, el seu degà i la seva secretària. I com veuen vostès, avui és un dia de festa a la universitat perquè finalment és una festa individual de cada graduat i graduada, però finalment es converteix en una festa col·lectiva que tots volem compartir. La festa de graduació és una festa dels coneixements, de les habilitats, dels valors que s'han anat conreant durant aquests 4 anys, però també vol simbolitzar el pas d'estudiant o estudianta en aquesta trajectòria professional que ara començarem. Com deia el degà, crec que ens ho hem de dir, que heu estudiat en una bona universitat. És cert que els seus rànquings s'han de posar sempre en qüestió, però si sistemàticament surts al capdavant d'aquests rànquings, alguna raó deuen de tenir. Per tant, degà, me felicito que tots junts, el 99, vagin convertir en facultat de Psicologia. Segurament per tots vosaltres, en aquest moment, passa una màgia pels vostres cervells. Els vostres companys, na Neus i en Miquel Àngel, ho han reflectit.
Records que segurament molts són bons, altres no tant, però finalment que us han duit en aquesta carrera d'esforç per intentar aconseguir un somni que 4 anys fa teníeu, a ser un dia psicòlegs i psicòlogues. Avui celebrem això, que heu arribat, heu aconseguit aquest guardó, aquest final d'etapa que és una etapa dintre de la carrera tan llarga de la trajectòria professional. Però aquest moment màgic, també ho dic vosaltres, han format part de manera especial els vostres pares, els vostres padrins, les parelles, els vostres fills, els vostres amics, i jo ara us demanaria, graduats i graduades, que us aixequéssiu, miréssiu cap enrere els pares, els hi feu un fort aplaudiment com a agraïment del seu esforç i ajut durant aquesta carrera. Ja ho veus, tot plegats estem contents d'aquest esforç que avui simbolitzem amb aquesta graduació. Però també crec que és un moment de fer un reconeixement, és cert que ho han fet els vostres companys, però particularment als vostres professors i professores, un reconeixement també al personal d'administració i servei que han estat d'alguna manera també cuidant que dintre de les possibilitats de la institució estiguéssiu fent feina en les millors condicions. Per tant, jo crec que també us endureu un record al millor dels vostres bons professors, al millor també d'aquelles persones que us han ajudat quan realment heu tingut alguna necessitat. La carrera, els que 4 anys, és un trànsit per un camí que no sempre és dolç. Jo l'any passat feia referència a Aristòtil, que deia que els coneixements, que l'arbre del coneixement era un arbre que tenia les arrels amargues, però que el seu fruit era dolç. Jo crec que ara esteu una miqueta amb aquesta dolçor de que malgrat en algun moment algun tros d'aquest camí hagi estat dolorós, hagi estat forçós, esteu contents d'haver superat aquestes traves, aquestes dificultats en el vostre camí que finalment també us han preparat per superar aquestes dificultats que us pugui deparar el vostre futur professional. En tot cas, sense entrar en pessimisme, sinó en optimisme, jo us diria que esteu preparats per l'èxit. Teniu, vos enduis, un bon bagatge. Jo crec que teniu, com he dit abans, coneixements, habilitats, valors que vos preparen, vos predisposen per tenir èxit en la vida professional. Per això us torno a dir una altra vegada enhorabona. Enhorabona perquè esteu preparats per conquerir la part del món que vosaltres vulgueu conquerir, per conquerir aquells somnis que vosaltres teniu ara ja, com a professionals que voleu aconseguir. M'ha agradat quan la Neus ha dit que ella va triar a on volia fer les pràctiques, que això forma part de la seva vocació, i jo crec que avui en dia també ser psicòleg vol dir tenir aquesta vocació per ajudar els altres. Per això, conscient que teniu un bon bagatge, com a rector us dic, endavant. No us atureu. I si mireu enrere és perquè fa força, no per planya que el que heu passat era millor, sinó intentar que cada vegada en la vostra vida els dies que passin siguin dies en positiu. Avui, si fa l'any passat em referia a Aristòtil, jo soc matemàtic, per tant no us vull explicar cap teorema, però com que la matemàtica ve de la filosofia, m'agrada veure dels filòsofs clàssics. I avui us volia fer una reflexió per boca de Plató, que finalment va ser el mestre d'Aristòtil, per tant encara millor que el que deia l'any passat. I el que diu és, jo crec que és adequat per un psicòleg, diu el comportament humà és fruit de 3 fonts. Segur que sabeu quines són. La il·lusió, el desig i el coneixement. Són 3 fonts que vosaltres heu begut durant aquests 4 anys. Heu tingut il·lusió per ser psicòlegs o psicòlogues. Heu tingut, d'alguna manera, el desig de fer-vos cada dia millors per ser uns bons professionals.
i uns bons professionals dintre de la ciència de la salut. Per tant, realment, professionals que finalment han d'ajudar en el benestar de tota la nostra societat. M'agradaria que realment tingueu interioritzat que sou peces claus per fer una vida més saludable, per fer que la vostra actuació sigui la font del benestar social, o el manco una font del benestar social, de la nostra salut i, per què no també, de la nostra felicitat. Us he parlat que la tercera font que deia Plató era el coneixement. Pel conreu del coneixement, el meu desig és que continueu comptant amb aquesta facultat, continueu comptant amb els professionals que heu tingut i que continueu comptant amb la universitat, sigui que sigui el camí que trieu, perquè realment esteu en un camí on l'aprenentatge durant tota la vida serà important. Per tant, el guiatge, l'assessorament, el consell o com a mínim compartir neguits és important que el pugueu fer també amb els professionals que us han seguit durant la carrera. Avui no us hem lliurat un diploma, això ja us vindrà en el seu moment. El que us hem lliurat és una obra gràfica que ja fa 5 anys que volem que sigui un record d'aquest dia. És una obra gràfica que la guanya un estudiant de la nostra universitat amb un concurs que feia juntament amb la Fundació Joan i Pilar Mir. Aquesta obra gràfica, algú m'ha dit, sembla un paracaigudes, no, és una nacra. I nosaltres que som mediterranis, la nacra és un muscle gran que finalment és endèmic a la mar Mediterrània i en particular és endèmic en els nostres ports perquè l'àncora s'ancla a la Posidònia. Per tant, de la mateixa manera que l'àncora és un ésser viu singular de la nostra Mediterrània, el que vol simbolitzar és que la universitat també és un ésser viu, és una institució pública d'ensenyament superior que vol ser singular, vol ser útil a la Mediterrània, però en aquest cas amb els ciutadans de la Mediterrània, en particular els ciutadans de les nostres illes. La que va guanyar és Anna Pérez Manrique, que és una companya que té el màster i ara acaba, precisament ara acabat, de fer el doctorat en Cognició i Evolució Humana a la nostra universitat. Per tant, és un obsequi, és una manera de dir, avui recordeu que tots hem de ser una miqueta aquesta nacra, que hem de preservar, que no hem de malmenar, per tant hem de cuidar també la Posidònia, que vol dir hem de cuidar l'entorn que realment farà que la nostra societat creixi cada vegada millor. Ja per acabar, el que us desig com a rector és molta sort amb la vostra trajectòria de la vida professional que ara començau. Vos desig molt d'èxit, és un desig una miqueta particular perquè estic convençut que l'èxit particular de cada un de vosaltres, sumant tots aquests èxits, acaba sent l'èxit de la nostra facultat, l'èxit de la nostra universitat. I un desig que us faig de tot cor, també el degà el comparteix que us va dir, no dubteu mai que la facultat, que la UIB és sempre i serà un poc que vostra. Moltes gràcies. Com a cloenda de l'acte, disposem-nos a escoltar l'himne universitari, el Gaudeamus Igitur. Posem-nos drets. Os
seva assistència. L'acte s'ha acabat, es clou la sessió i que continuï la festa de graduació. Enhorabona a tots una altra vegada.